Vostè és conscient que amb la llei de l'abús el que han fet és precisament, s'ha encarregat, bueno, allò que vostès en deien les tres o quatre lleis que en diuen uns noms que no tenen res a veure amb la realitat, jo crec que la definició de la llei de l'abús és molt més popular, no? S'ha encarregat bona part de les polítiques de sostenibilitat. No, a veure, es desvirtua o no es desvirtua els processos d'avaluació ambientals de plans, programes i projectes amb les lleis de l'abús? Sí. Es redueix el control de les activitats més contaminants o no? Sí. És veritat que es deixa com una simple falta lleu, per exemple, la realització d'abocaments incontrolats? Sí. I com han fet? Suposo que vostès han dit, bueno, per potenciar la indústria de la moto, de la motocicleta, com deia el senyor Mena, doncs el que farem serà de regular l'accés al medi natural. Perfecte. O sigui, un àmbit de potencialitat econòmica com és el medi natural, sotmès a unes necessitats de la indústria de la moto, que hi deuen ser, però no sé què té a veure l'accés al medi natural. A mi em dóna la sensació que vostès s'han quedat, o si no m'ho expliqui, perquè potser no ho he sabut trobar, al marge de les polítiques d'innovació i de qualitat ambiental, una de les quals és la posada en valor del medi natural. Si nosaltres ara venim del Departament d'Agricultura, que té les competències de medi natural, vostè és conscient de les inversions que fan en medi natural? El senyor Terrades ho ha dit. Zero. Bé, zero no. Misèria. Un dels incentius econòmics més importants del nostre país, com pot ser la potenciació del medi natural, com fan els països més avançats d'Europa, doncs aquí no tenim quasi res, no?